La plantilla de TMB es tira endarrere i aplaça les mobilitzacions i vagues previstes per aquest mes de setembre. El passat 11 de juliol s'havia acordat per part dels diferents sindicats dur a terme una jornada de vaga el 12 de setembre i continuar amb una vaga indefinida amb aturades parcials a partir del 13 de setembre. Ara, una vegada arribada a la data, la plantilla s'ha fet enrere i en una assemblea el passat 12 de setembre quedava clar les diferències entre sindicats. La lluita tenia com a objectius, d'una banda, la readmissió del conductor Bonilla per un suposat acomiadament improcedent després d'una baralla amb un usuari del servei que l'increpava, i de l'altra, enfortir les mobilitzacions per evitar noves retallades i que repeteixin episodis com aquest per part de la directiva de TMB. Estuvimos aquí el día 11 de julio en una asamblea en el que acordamos dos cosas muy importantes. Una, que todos estábamos por la readmisión del compañero Bonilla, y otra, que empezábamos las movilizaciones a partir del 22 de julio, una semana del 22 al 26. Y a continuación tenía que venir esta movilización que tenemos aquí. Nosotros, en el Comité de Empresa, hemos sido los primeros que hemos pedido que se convoque huelga para obligar a la empresa a sentarse, a negociar. Se ha convocado. Se han agotado todos los plazos. La divisió sindical dins l'assemblea és cada cop més gran i sembla difícil que aquest any puguin arribar a acords comuns. Així, en l'assemblea decisòria del 12 de setembre, només 100 conductors es mostraven a favor de fer vaga, raó per la qual la proposta no va seguir endavant. CGT veu com una responsabilitat per part de COS i ACTUB que no comptessin amb les forces reals de la plantilla abans de tirar endavant, sí o sí, aquest tipus de mobilitzacions. Creu també que el que surt beneficiat d'aquesta situació és la direcció de TMB, ja que els treballadors han perdut per una temporada l'eina assembleària. Creemos que no la vamos a aguantar la huelga. Ojalá nos equivoquemos y hoy salga lo contrario. Lo digo de corazón. Esa es la opinión que tenemos. Pero que si hoy sale que pa'lante, nos vais a ver en las cocheras pa'lante. Lo tenemos clarísimo.